Molt bé, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. En primer lloc, volia... Sí, puc baixar? Volia agrair a la Fundació Catalunya Europa i al Pla Estratègic la invitació a participar en aquesta taula, en aquest cas com a moderador. És un plaer estar tan ben acompanyat en aquesta taula. Ara presentaré els ponents. En tot cas també agrair a la Fundació Catalunya Europa i al Pla Estratègic el fet de contribuir a col·locar en l'agenda del debat polític nacional un tema que crec que és tan important, que és el tema metropolità, però fer-ho sobretot en la seva justa escala, que és l'escala de la regió metropolitana, que és l'escala d'aquesta regió que agrupa 5 milions d'habitants i 164 municipis. Crec que no és menor, no? Doncs el fet de començar aquest debat ja en l'escala que pertoca. I a més, em sembla també que els organitzadors d'aquest cicle de debat l'encerten molt quan decideixen iniciar aquest debat justament pel tema que avui ens ocupa, que és el tema de les desigualtats socials, la segregació urbana i el finançament municipal, no? Crec que l'encerta molt per tres raons fonamentals. La primera és que les dues grans crisis econòmiques que hem viscut al llarg dels últims 12-13 anys són crisis que han intensificat, que han agreujat molt les dinàmiques de polarització social a escala metropolitana, i són crisis, per tant, que també han tingut un fort impacte des del punt de vista de l'aprofundiment de les dinàmiques de vulnerabilitat social per determinats grups socials, per exemple, els joves, que han patit fortament les conseqüències de la precarització laboral i també de les creixents dificultats d'accés a l'habitatge. La segona raó per la qual considero que aquest és un tema molt important és perquè aquestes desigualtats socials i aquestes creixents dinàmiques de vulnerabilitat social a les que faig referència, crec que no se'ns escapa que tenen cada vegada més una escala metropolitana. I això què significa? Significa que, de la mateixa manera que les situacions de benestar social, de riquesa, avui estan cada vegada més concentrades territorialment en determinats barris i en determinats municipis, el mateix passa amb les situacions de vulnerabilitat social, no? El creixement de les desigualtats socials en aquest sentit té una forta expressió territorial, té una forta expressió espacial, no? I aquesta té una dimensió clarament metropolitana. Avui les desigualtats socials, avui tindrem l'oportunitat de discutir-ho, no es produeixen només dintre dels municipis, entre diferents barris, sinó que cada cop més es produeixen entre municipis en l'escala metropolitana. I per tant necessitem aquesta perspectiva metropolitana per tractar de totes aquestes qüestions. La tercera raó per la qual crec que estem davant d'un debat molt important és perquè segurament, plantejo en tot cas aquesta reflexió a la taula per contrastar-la amb els ponents, no disposem avui dels instruments de governança metropolitana adequats per fer front a aquesta situació de creixents desigualtats socials i de creixent segregació residencial. D'entrada, patim una situació de gran fragmentació administrativa, que fa temps que en parlem. Disposem d'alguns instruments de governança metropolitana, però aquests instruments de governança metropolitana no són a escala de regió, sinó que són a escala d'àrea metropolitana i, per tant, no abarquen el conjunt de la població, el conjunt del territori que es veu afectat per aquestes dinàmiques. I, a més, ara en podem parlar en aquesta sessió, però en continuem parlant en la taula posterior, aquesta situació agafa els municipis amb una situació de gran desigualtat, no? Els municipis tenen capacitats molt desiguals per fer front a aquestes dinàmiques de creixent desigualtat social i de creixent vulnerabilitat social, no? Les capacitats institucionals dels municipis en aquesta regió metropolitana també són molt dispars.
Bé, per abordar aquestes qüestions, per començar aquest debat, ens acompanyen avui a la taula cinc panelistes. En primer lloc, els vaig presentant d'esquerra a dreta, en Sergio Porcel, que és investigador de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, on coordina l'àrea de cohesió social i urbana. La Laia Ortiz, actualment directora de l'àrea d'acció social a l'Ajuntament del Prat de Llobregat. En Lluís Torrents, director de Planificació i Innovació Social de l'àrea de Drets Socials de l'Ajuntament de Barcelona. En Toni Merino, com a gerent de l'Ajuntament de Mataró. I en Guillem Espriu, coordinador de Polítiques Socials a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, tenim una representació equilibrada entre persones amb responsabilitats institucionals, persones que es dediquen més al món acadèmic, i crec que també representativa de la diversitat territorial i d'escales territorials que hi ha en joc en aquest debat. Comencem doncs amb una primera qüestió. Els hi hem passat als ponents aquestes preguntes, els hi hem demanat que vagin responent a cadascuna d'elles breument. Sé que són grans preguntes i que us obliguem a fer un gran esforç de síntesi perquè no són fàcils de respondre en tan poc temps. Però voldríem començar d'entrada fent una pregunta que fa referència al diagnòstic, al que jo de manera molt breu estava fent referència ara. La primera pregunta, per tant, seria quins canvis socials de la darrera dècada creieu que han tingut un impacte més significatiu en les dinàmiques de desigualtat i de vulnerabilitat en els municipis metropolitans? I si creieu que aquests canvis socials s'han produït de la mateixa manera a tota la regió metropolitana o han tingut dinàmiques significativament diferents segons els barris i segons els municipis? Sembla, doncs, comencem amb aquesta primera pregunta i és el teu torn, Sergio. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bé, jo crec que bueno, ja has avançat, no?, alguns dels elements principals, no?, d'aquesta qüestió, no?, d'aquests canvis, quins són els darrers canvis i com han afectat les desigualtats. No? En primer lloc, jo destacaria les dues crisis econòmiques que hem patit en els darrers, bueno, la darrera dècada, diguem-ne, amb efectes molt greus en la desigualtat social. Una primera, la crisi financera, potser amb efectes més transversals en termes d'estructura social, no? Però amb una lenta recuperació degut en part a l'austeritat, no? Als principis d'austeritat que van regir la gestió d'aquella crisi. I una segona que ha impactat sobretot en els col·lectius més vulnerables, no? Contribuint així a eixamplar aquesta desigualtat econòmica generada en l'anterior crisi, diguem-ne. Podríem dir que els darrers col·lectius que van sortir de l'anterior crisi són els primers o els que han estat més intensament afectats per aquesta darrera crisi, no? Això ha deixat una estructura social en termes de desigualtat bueno, bastant tocada i reforçant molt no sé, aquesta idea d'insiders, outsiders, no? de l'estructura social, no? Sempre són aquests col·lectius, joves, població d'origen migrant, dones, infància, els que reben els cops més forts, no? d'aquestes crisis, no? Reforçant així les desigualtats. Després tenim unes dinàmiques del mercat immobiliari que estan sent molt lesives per la capacitat, bueno, per les condicions de vida de les llars, no? Per la seva capacitat adquisitiva, que en molts casos van associades fins i tot, sobretot al municipi de Barcelona, a pautes de privació material, fins i tot, no? Per els elevats costos que s'han d'assumir, no? Sobretot del lloguer, no? Dels habitatges de lloguer. I que també hem vist com s'han generat processos de gentrificació a la ciutat bueno, que d'alguna manera estan també provocant aquestes dinàmiques de suburbanització de la pobresa, no? D'expulsió de població amb rendes baixes cap a les perifèries. No? També assenyalaria
I això ve una mica més de llarg, no? Però aquestes dificultats que té actualment l'estat del benestar per fer front als riscos emergents, no? Tenim molts problemes per garantir rendes més enllà dels drets, no? Generats pel mercat laboral. Diguem-ne, necessitem descentralitzar aquest dret de tenir ingressos, no? De disposar d'ingressos de les cotitzacions en el mercat laboral. Hem tingut una precarietat creixent en el mercat laboral que dificulta cada cop més aquesta cobertura social de l'estat del benestar, no? En base a les cotitzacions laborals. I tenim el repte de les cures també, no? Molt feblement cobert, no? per l'estat del benestar, i que també genera forces problemes de cohesió social. I per acabar, tots aquests processos, evidentment, com ja esmentaves també, estan tenint un fort impacte sobretot en aquestes perifèries, no? A la metròpoli de Barcelona. Podríem assenyalar els eixos Besòs i Llobregat, no? Com els principals àmbits vulnerables de la primera corona metropolitana, però també les perifèries de les principals nuclis urbans de la segona corona, no? De les capitals de comarca, no? On també en trobem aquestes realitats, no? Aquests barris més vulnerables, que també hem de dir que amb l'aturada, diguem-ne, de la llei de barris de la Generalitat de Catalunya l'any 2010, pues, han quedat també sense inversió durant aquests darrers anys, no? Jo ho deixaria aquí. Molt bé. Gràcies, Laia. Bé, intentaré anar complementant, perquè si no segurament recaurem amb el mateix. Clar, com a fenòmens socials que hagin impactat, evidentment jo crec que la crisi, no, del 2008 específicament, i ara podríem parlar, no, de la crisi derivada de la pandèmia, és el fenomen social que més ha pogut impactar, sobretot jo crec per la rellevància que té l'habitatge com a vector, no? tant de la pròpia crisi econòmica com les conseqüències en la gestió d'això, i això a l'àrea metropolitana ha sigut molt evident, és a dir, l'impacte en el parc d'habitatge, no? En la degradació dels habitatges com a indicadors de vulnerabilitat residencial a l'àrea metropolitana, no? O sigui, la crisi bancària, l'externalització de la gestió també de tots aquests habitatges, no? Molts abandonats o degradats, ha tingut un impacte evident. En l'accés a un... No? O sigui, en que l'habitatge hagi sigut gairebé el primer condicionant de la pobresa, no? És a dir, la manca d'habitatge o l'exclusió residencial passar a ser primer fenomen, no? de pobresa, i especialment a l'àrea metropolitana, també els processos d'expulsió, no? I de mobilitat entre barris, perquè si una de les coses també crec, no? ha impactat en com s'observa la crisi, no? I veient que aquí hi ha força gent de l'IGOM, no? Aquest, com tu comentaves, Ismael, el tema de la dualització i la polarització ha sigut molt evident en com s'ha accelerat precisament derivada de la crisi del 2008. No? I això ha portat a mobilitat molt vinculada a la degradació o al preu de l'habitatge o a la pròpia especulació, no? En aquests processos d'expulsió. Després, a nivell de fenomen social, potser també parlaria a l'àrea metropolitana del fenomen migratori, no? Encara que hagi pogut estar intermitent, però va ser sostingut, no? I de manera intensa fins al 2010, que es veu estroncat amb l'arribada de la crisi, no? Durant uns anys amb saldo negatiu, però que s'ha tornat a reactivar, evidentment també pels processos migratoris globals. I això també incrementa la complexitat en molts barris. Tampoc no es distribueix de manera igual, no? en el conjunt de la regió metropolitana, i doncs obliga a tenir-ho en compte, no? com a fenomen en els barris. Crec que en tercer element és l'envelliment, no? L'envelliment poblacional i l'esperança de vida, no? Perquè això també ens fa créixer indicadors de vulnerabilitat, i també en funció del coixí, el teixit social, no? La capacitat, diguéssim, de la comunitat també de cuidar-se, no? O l'articulació també de la pròpia comunitat en els barris o no, que ve molt determinada per altres complexitats, doncs pot, evidentment, amortiguar, no? O intensificar
la vulnerabilitat. Ara, com a fenomen, no seria fenomen social, però fenomen polític, jo crec, fonamental han estat les polítiques d'austeritat. És a dir, ha passat tot això, però és que hem estat 10 anys en polítiques d'austeritat que han impactat moltíssim específicament en barris que, on persistien els indicadors de vulnerabilitat. I això, diguéssim, ha sigut una... És a dir, ha sigut persistent i de retallada molt gran amb un coixí que era fonamental, eh? Des del que era l'atenció primària en salut, no? que se n'hem parlat molt en aquest temps, però bueno, és que hi va haver una reducció de milers de milions, diguéssim, en polítiques de salut de preventives, de salut comunitària, de salut mental, no? que ja eren molt poquetes, però jo recordo, no? la primera gran reducció en l'any, no? en el 2010, van pràcticament desaparèixer les polítiques de salut mental, no? O els plans educatius d'entorn, no? que venien a donar resposta a la complexitat i des del 2011, jo encara que estic a Sant Cosme, no? portant, vull dir, va desaparèixer el pla educatiu d'entorn i l'aportació vinculada. O les polítiques d'habitatge i l'articulació de plans de barris. No? És a dir, clar, tot això, no? passava en aquests fenòmens socials i passava aquesta medicina, diguéssim, d'austeritat, que una gran part del coixí, no? i de l'amortiguador desapareixia. I jo crec que això també està derivant en un tema que creix i que crec que ara està molt que és ja l'impacte que tenim en temes de convivència i seguretat en els barris. No? Que vull dir, perquè al final, en termes democràtics, en termes polítics, no? la persistència de la pobresa, de les vulnerabilitats, la desarticulació també de polítiques i xarxes, diguéssim, que facin de coixí, evidentment, no? el conflicte acaba esclatant. No? I jo crec que aquest també és un fenomen que hem d'estar molt vigilants en els barris i que ens obligaria a pensar les polítiques, que això ja ve per les altres preguntes, a pensar les polítiques amb una visió del territori, no? D'acord amb els seus indicadors i no només amb la seva població, no? Si també volem combatre altres fenòmens derivats del conflicte social. Molt bé, moltes gràcies. Lluís? Molt bé, gràcies per convidar-me, bon dia. Jo faré una visió una mica potser més focalitzada en Barcelona, tot i que Barcelona és una mica un microcosmo representatiu de les desigualtats que hi ha a l'àrea metropolitana. De fet, les diferències entre els barris més rics i més pobres a la ciutat de Barcelona són molt similars entre els barris més rics. No tenim els barris més rics de l'àrea metropolitana ni els més pobres, tampoc tenim els barris més pobres, però sí que les diferències són similars. Bueno, jo per complementar una mica el que explicava el Sergi i la Laia, bueno, arrosseguem una crisi molt forta del 2008, no? amb aquella forma de V doble que vam tenir, i que encara no estava resolta quan aterrem amb una nova crisi, potser més repentina, potser la sortida serà més ràpida, però que no ens soluciona, doncs, els greus problemes que ja teníem arrossegats. No? Aquests dies he estat aprofitant, no?, per mirar algunes dades, no?, de, tant demogràfiques com de riquesa, i, per exemple, doncs, si poguéssim focalitzar on tenim els dos grans grups perjudicats per la crisi de manera estructural, no? Per un costat tenim els segments més pobres, o sigui, tenim una bossa de, per exemple, d'atur de llarga durada a la ciutat de Barcelona que no hi ha manera de reduir-la, no? Barcelona va, em sembla que l'any 2008 va marcar el mínim d'atur, que eren 50.000. Vam arribar a 120.000 d'atur registrat, vam baixar a 70, hem pujat a 90 i pico, quasi 100 amb el Covid, però ja tornem a estar a 70, ja estem amb els resultats de l'any 2, diguéssim, de quan, no? del 2008. No? Però quan tu agafes i analitzes què hi ha darrere, el que tens és una bossa persistent de 25, 30, 35.000 persones de més de 45 anys, amb més de 2 anys d'atur, etc., que vol dir que han exhaurit les prestacions contributives, etc., i que ens és molt difícil d'eliminar. No?
Aquest és un primer bloc de gent que ho està passant malament i que a més ho passarà malament fins que es mori, perquè acabaran amb unes pensions molt baixes, etc. I només els salva els que són propietaris del seu habitatge. No? Els altres, doncs, òbviament, patiran, no?, totes les conseqüències de la pobresa. No? El segon gran grup, i potser aquest és més preocupant encara, no vol dir que l'altre no ho sigui, és el de la gent jove. O sigui, la gent jove ha patit un procés de, jo hem dit, de pauperització. O sigui, en aquests moments, mirant les dades de l'enquesta financera de les famílies, de l'any 2008 al 2017, la riquesa mediana dels joves ha passat de 74.000 euros, la mediana, a 5.300. O sigui, han perdut el 93,9% de la seva riquesa. Bàsicament, això què vol dir? Que han deixat de comprar habitatge. Però no només que han deixat de comprar habitatge, és que tampoc poden estalviar per comprar habitatge. És que ahir llegia unes declaracions del president de la Societat de Tassació que deia, bueno, no us preocupeu que d'aquí ara tothom està estalviant i ja veureu com d'aquí poc hi haurà un boom de gent que comprarà. Bueno, doncs no sé què donaran la paga i senyal, perquè és que ni tan sols els hi ha quedat diners per estalviar. Vull dir, i això, a què es deu? Bueno, primer, òbviament, doncs, que no es poden endeutar perquè els bancs van tancar l'aixeta, però és que després els sous han baixat un 20% i escaig en termes reals. O sigui, la gent jove està guanyant en termes reals, almenys entre el 2017 i el 2008, un 27% menys que el que guanyaven el 2008. Per tant, bueno, és obvi que aquí ens estem carregant, no?, diguéssim, tot el futur, no?, diguéssim, almenys dels joves que teníem el 2008. Aquesta és la primera reflexió. O sigui, tenim una situació complicada, i on s'hi ha afegit, òbviament, la crisi del Covid. Amb la crisi del Covid, només dir-vos que, bueno, també aquests dies ja he estat revisant les diferents enquestes de condicions de vida que s'han publicat a nivell d'Europa. Només hi ha 15 països, o no, perdoneu, 17 països que hagin publicat les dades del 2020. Ja sabeu que les dades de les enquestes de condicions de vida, pel que fa a rendes, fan servir les de l'any 2019. Per tant, no podem utilitzar aquestes dades com indicadors de l'impacte de la crisi. Però sí que les dades de privacions, o sigui, les privacions, quan em pregunten vostè pot pagar les factures, vostè pot mantenir l'habitatge amb temperatura adequada, etc., aquestes sí que són del 2020. Bueno, doncs el país que pitjor ho ha fet ha sigut Espanya, dels 17 països. O sigui, hi ha països que han millorat, o sigui, s'han reduït les privacions, però amb els que han empitjorat, entre els que han pitjorat, el pitjor país és Espanya. I a més focalitzat amb una sèrie de factors que jo crec que són definitoris de la situació. Són dades nacionals, però que jo crec que les podem aplicar, doncs, aquí, a l'àrea metropolitana. No? Els que han patit més són els estrangers no comunitaris, la gent que viu de lloguer i els autònoms. O sigui, aquesta triada, no?, d'immigrant, i, òbviament, i les rendes més baixes. O sigui, el quintil, el primer i el segon quintil de les rendes són els que han patit més, i amb això Espanya lidera tots els indicadors de privacions, tant materials com socials. Per tant, bueno, jo crec que tenim un problema, primer, de sistema de protecció social, o sigui, no estem protegint adequadament la situació, i després això s'està complicant molt més amb el tema de l'habitatge. I ja per acabar, quan parlo del sistema dels canvis demogràfics, aquest cap de setmana o aquest pont també ha sigut molt interessant veure per la tele, no?, la revisió, no?, del padró que hi ha hagut a 1 de gener. No? Més enllà, no?, de l'impacte del Covid, que és molt interessant i serà molt interessant comparar-nos amb altres ciutats, veure què ha passat, hi ha un tema que és molt important, que és que Barcelona va créixer molt en població estrangera durant la primera dècada dels anys 2000, del 2000 al 2008, i vam arribar a tenir un 22% de població nascuda a l'estranger. No dic que siguin estrangers, perquè després sabeu que hi ha els processos de naturalització i, per tant, això altera les dades. Aquesta xifra del 22% ha estat estable fins al 2016. Des del 2016 fins ara tenim una altra explosió d'immigració estrangera. En aquests moments a Barcelona hi ha 480.000 persones nascudes a l'estranger, que és el 29%, que, perquè us feu una referència, a l'any 2008 el 22% eren estrangers i el 22% eren nascuts a la resta d'Espanya i la resta eren nascuts a Catalunya. Ara, en aquests moments, el 29% són nascuts a l'estranger i el 15% són nascuts a la resta d'Espanya. O sigui, doblem en aquests moments
la població immigrant, diguéssim, estrangera de la població immigrant d'altres zones de l'estat espanyol. En aquests moments ja hi ha franges d'edat, com la de joves, de 25 a 39 anys, on la majoria som estrangers. No? I això és un canvi brutal. Ara bé, aquí també tenim un repte, i això s'ha mostrat amb les estimacions aquestes de privacions, que és que tenim una entrada molt polaritzada amb gent que procedeix, això que en diem els expats, no? Gent de bona formació que venen a suplir les mancances de l'oferta del nostre mercat laboral, que està demandant créixer en sectors com les tecnologies, on no tenim la capacitat, no? de subministrar, no? Mà d'obra, no? Per dir-ho d'una manera així planera, no? a les demandes que hi ha un mercat molt creixent, però per l'altra banda, més de la meitat dels immigrants que ens estan entrant procedeixen de països no rics. O sigui que s'estan ubicant a l'altra banda de la cadena, no? I per tant estem tenint, no? com una doble situació. No? O sigui, gent que ja ve, diguéssim, amb la feina, sobretot immigrants comunitaris, però després tenim moltíssims immigrants, molts en situació irregular. En aquests moments, perquè us feu una idea, el 16% dels ajuts d'emergència que estem donant a serveis socials a l'Ajuntament són per immigrants irregulars, que vol dir que no tenen permís de treball, ni permís de residència, i que, per tant, no poden demanar cap altre tipus d'ajut que no sigui a l'Ajuntament o a les entitats del tercer sector, no? Tipus Càritas, Creu Roja, etc. Això ens està posant una pressió brutal de necessitat de recursos i sense cap mena de suport de les altres administracions, perquè se'n desentenen completament. Per tant, bueno, tenim ara aquí uns grans reptes, no? I que jo crec que Barcelona només és, com deia, un microcosmos que pot ser representatiu del que pot estar passant o pot arribar a passar a la resta de l'àrea metropolitana. Gràcies. Molt bé, gràcies, Lluís. Toni? Gràcies per haver-nos convidat a participar en aquesta taula. Bàsicament coincideixo amb moltes de les idees que han sortit, per tant intentaré aportar tres reflexions molt concretes. La primera és que vinc de Mataró i Mataró li podem dir la pota nord de la regió metropolitana o una de les ciutats mitges del que podria ser la perifèria de la regió metropolitana. No? Aquest element crec que és substantiu en el procés de reflexió en el que està Barcelona i en el que estem també aquestes ciutats intermitges. Amb aquesta idea d'aquesta visió des de fora, nosaltres diem que a part d'aquestes dues crisis que ja s'han parlat, la del 2008 i la del 2020, també les ciutats industrials d'aquesta àrea intermitja també pateixen la crisi de la reconversió d'aquests models industrials clàssics que durant molts anys havien servit per fer processos de socialització, però que en el cas concret de Mataró, a partir de la crisi, a partir dels acords multifibres de principis de segle, implica que aquesta base productiva que teníem una mica queda esmiculada. No? I una mica, en aquest sentit, plou sobre mullat des de la perspectiva de que no vam encara trobar una solució a la situació que es va generar a partir de l'any 2003-2004, que ens arriba la crisi del 2008 i que ens arriba la crisi del 2020. Aquesta és una primera idea. L'altra idea és, en l'any 2016, en l'anterior procés de reflexió estratègica, situem com un dels tres reptes que té la ciutat la cohesió social i territorial. Ja havíem identificat des de fa uns anys, amb el Ricard Gomà a principis de segle i amb el Quim Bruguer van fer un anàlisi de dos barris, el barri de Rocafonda i el barri de Cerdanyola, que van formar part del projecte de llei de barris al seu moment. D'aquest anàlisi vam adonar que aquests canvis que tu comentaves, si tot estava produint-se d'una manera regular o no, nosaltres detectàvem que estaven passant altres coses també, no? I que segurament si des de la lògica de ciutat podíem explicar durant molt de temps aquests reajustos i equilibris que es produïen dintre de la ciutat entre els barris rics i els barris més vulnerables, ens estàvem adonant de que això hi havia una fuga i que una part d'aquestes rentes altes estaven desplaçant als municipis del voltant. No? Jo recordo la trucada que et vaig fer a tu i a l'Oriol quan em vau dir, bueno, això que esteu detectant vosaltres fa dies que nosaltres ho comencem a veure, aquests indicadors, en els estudis que estem fent. Aquest element està produint que estem amb un nivell de tensió molt elevat davant de la manca d'un model de governança que permeti fer uns reequilibris que responguin a aquesta realitat entre aquests municipis que tenen tota la tensió social perquè són els que on està la població vulnerable i els altres municipis més rics que es beneficien de la nostra població
però que no han de pagar les dificultats que té i tot allò que porta afegit a aquestes persones. No? Doncs jo sí que crec que hi ha un desequilibri molt important, tant a nivell geogràfic com a nivell de dintre de la ciutat, amb tota seguretat degut a un tema de renda. Són les persones més pobres les que tenen els problemes. No? Això pot estar associat a famílies desestructurades, famílies monoparentals, o pot estar vinculat a immigració, o pot estar vinculada, com s'ha dit també, a l'envelliment. No? Tota aquesta població se'ns concentra en determinats territoris de la ciutat. I en aquest sentit, i suposo que parlarem en les següents preguntes, aquest afebliment de la capacitat institucional que tenim davant de la manca de polítiques a nivell de país que donguin suport a aquestes realitats que tenim al territori. Bueno, jo em quedaria aquí. Molt bé. Gràcies, Toni. Guillem. Moltes gràcies, Ismael. Bon dia a totes i tots i gràcies tant a la Fundació com al Pla Estratègic, del qual formo part, per convidar-se a parlar-ne avui. La veritat és que després d'escoltar a tots els meus companys i companyes, diguem-ne que podria ser difícil ja intervenir. Però deixeu-me que, mireu, jo des de l'àrea metropolitana, que és una organització, l'Oficina de Polítiques Socials és una organització relativament jove, vam néixer en el 2015, es constituiríem en el 2016 i per tant començaríem d'alguna manera a treballar entre l'àmbit de les polítiques socials. He de dir en aquest sentit que nosaltres l'anàlisi que el fem, i el fem conjuntament amb l'IER o el fem amb la Fundació Carles Pissunyer o en altres o en organismes com la Fundació Barcelona de Formació Professional, el nostre anàlisi, no fem un anàlisi estrictament dels 36 municipis metropolitans, sinó que en l'espai d'anàlisi, quan analitzem el conjunt, bàsicament perquè seria molt restrictiu, és a dir, no vol dir que no fem un resum de les dades i intentem acotar-les als 36 municipis, però els anàlisis que es fan normalment ja són en si mateixos de regió metropolitana. De fet, el criteri que nosaltres apliquem normalment a tota la línia política argumental sobre la qual treballem des de l'oficina és un criteri de cocreació, és a dir, nosaltres treballem amb els ajuntaments, bàsicament per decidir quins són els nostres espais de treball, i per als ajuntaments. És a dir, no és una decisió unilateral de la pròpia oficina de quins són els plantejaments que es realitzen, però i aquí hi ha alguns companys, com jo que vam estar per parlar d'FP, o la Laia que parlem de temes de joves, o, bueno, ja hem de dir treballem en tot, per tant ja no val la pena comentar. Per què us dic totes aquestes coses? Perquè jo crec que és important també situar l'espai d'on treballem nosaltres per poder definir després quines polítiques fem en aquest sentit. Nosaltres el que sí que hem detectat, i és una cosa que estranyament ni el Sergio ni el Lluís ho han dit, és que el mapa de la vulnerabilitat es reprodueix en el pas del temps. És a dir, quan tu compares els mapes de la vulnerabilitat en períodes successius, el que veus és que s'ha produït rotació de diguem-ne, de persones, però no s'ha mogut el mapa en si mateix del conjunt metropolità. Això, bàsicament, encara la fotografia és la mateixa, el qual vol dir que en tots aquests anys ens ha faltat una capacitat realment per corregir la situació que tenim en el conjunt del territori. Ho dic perquè no és un tema menor, és a dir, a l'hora de l'anàlisi. I també és cert que també hem detectat el que deia el Toni, en altres llocs és molt exagerat, em sembla si miréssim el Vallès, Matadepera és un municipi reclam de les rendes riques de l'entorn, per exemple, és a dir, que això es produeix i també es produeix en termes de municipis a la pròpia àrea metropolitana. Alguns municipis concentren les rendes altes i altres municipis són més diversos en el seu conjunt. Per tant, la diversitat dels municipis en el conjunt del territori és bastant gran en l'àrea metropolitana. També tenim extrems, on, per exemple, Sant Adrià del Besòs seria un extrem en els temes de vulnerabilitat. El 30% de la població entraria dintre l'àmbit de la vulnerabilitat. Dit això, jo m'havia fet... Clar, nosaltres som com una certa talaia, no? Rebent la informació de tots els ajuntaments. Jo m'havia apuntat un seguit d'indicadors o de conceptes que, de fet, havien alguns d'ells han sorgit i altres no. M'ha cridat l'atenció. Ha sortit el tema de la convivència, el conflicte a l'espai públic, que l'estem treballant i estem fent uns estudis en aquest sentit. Ha sortit la crisi de l'habitatge, ha sortit de forma reiterada la pobresa energètica. No sé si ha sortit el tema de les violències de les dones i altres col·lectius LGTBI. La migració sí que ha sortit. No ha sortit l'accessibilitat universal, que en tots aquests processos que hem viscut, l'accessibilitat i l'accessibilitat en aquest sentit han passat a ser un dels temes també clos per un conjunt de la població. Ha sortit la salut mental, ha sortit la seguretat, la pobresa infantil, l'abandonament escolar i no ha sortit l'exclusió digital, no menor en segons quins col·lectius. Perquè us fixeu, jo he intentat fer una llista de tot allò que ens arriba i que requereix política pública dedicada al tema.
i segurament política pública, en alguns casos segurament molt focalitzada, i en altres casos molt més, segurament molt més d'economies d'escala. Ara, deixeu-me que coincideixi i solament afegiré un punt als dos que han dit. Primer, jo m'havia apuntat, el 15% de la població dedica una despesa d'habitatge a més del 40%, això és un indicador claríssim de la vulnerabilitat, de la feblesa del sistema, va molt vinculat, evidentment, a la precarietat del mercat laboral, no incidiré en coses que jo crec que el Lluís les ha dit molt millor, també una mica la dualització del propi mercat de treball, que de cop i volta té necessitats i de cop i volta canvia les seves necessitats, i això afegiria una cosa que no s'ha dit, i és la nostra capacitat per tornar, d'alguna manera, a insertar la gent en el sistema a través de processos de formació. En això som molt lents. És a dir, nosaltres no capacitem d'una forma ràpida la gent perquè pugui retornar al sistema. Per tant, aquí tenim un punt molt feble, que jo sempre apunto al tema de la formació professional i d'FP dual com un dels grans elements de canvi social, tot i que semblava que no, que en els seus moments la gent no volia parlar d'això, i jo crec que és una de les claus. I després, deixeu-me que us digui un tema molt, molt petit, però nosaltres fem, sabeu, cada any un estudi sobre el salari de referència, el salari metropolità de referència. Jo ho sé perquè en el Lluís sempre ho hem parlat molt i, de fet, quan van anar definint els primers estudis que van fer, me'n recordo que dinant amb el Lluís quan parlaven de què havien d'incloure i què no havien d'incloure. Al final hem fet un estudi que ho inclou una mica tots els conceptes. I fixeu-vos, estaríem parlant de 1.250 euros en termes de salari de referència a 965, ho digui bé, el salari mínim. Per tant, la pròpia definició de la necessitat respecte a l'aportació de renda seria estar per sobre del mínim vital per poder viure en un entorn metropolità. Si us sembla, ho deixo aquí. Molt bé, gràcies. Per tant, parlem de dinàmiques de creixent vulnerabilitat derivades de l'impacte de dues grans crisis econòmiques en un període de 12 anys, de l'aplicació d'unes polítiques d'austeritat que han limitat molt el marge de, o la capacitat d'intervenció pública sobre aquests problemes socials. Noves dinàmiques de vulnerabilitat vinculades, deia la Laia, a l'envelliment de la població, el creixement de la immigració, a les pròpies dinàmiques del mercat de l'habitatge que tenen un impacte molt fort sobre la població jove, deia el Lluís, que pateix amb especial intensitat la precarització laboral. Aquests impactes socials no es produeixen de la mateixa manera sobre els diferents grups socials, crec que això queda clar en les vostres intervencions, i tampoc sobre els diferents territoris metropolitans. Voldria que incidíssim una mica més en aquesta segona idea. L'IRMB, per exemple, té moltes dades sobre la distribució territorial dels indicadors de vulnerabilitat social. Diria que parléssim una mica d'això i també de la capacitat dels municipis per fer front a aquestes realitats socials emergents. S'hi ha referit el Toni, no? Alguns estudis que hem fet sobre aquest tema, no? Que evidencien que no només els impactes socials d'aquestes crisis són molt desiguals segons els territoris, sinó que a més les capacitats institucionals de resposta també són molt diferents segons els municipis. Podríem aprofundir una mica més en aquesta qüestió de les disparitats territorials en la vulnerabilitat social i en les capacitats institucionals de resposta. Sergi? Sí, bé, jo respecte, no, a les capacitats municipals, no, per fer front a aquests reptes, no, que estàvem comentant. Jo crec que en primer lloc que, bueno, que hi ha límits competencials, clarament, no? I que això, bueno, abans ho comentava en Lluís, no? No sé, d'alguna manera les administracions de rang superior, diguem-ne, com es desentenen o, bueno, o no són tan proactives en relació a determinats reptes urbans i que això ho pateixen bastant els governs municipals, diguem-ne, en termes d'habitatge i en altres qüestions que són prou conegudes. Però jo destacaria sobretot, per entrar més en aquest debat metropolità, en la desigual capacitat que tenen els municipis, no?, per fer front a aquests riscos, i que de fet el que fan és reforçar les desigualtats territorials i fins i tot
retroalimentar-les i fomentar una major segregació residencial, diguem-ne, hi ha l'anomenat efecte Thibaut, no? On se sap que les classes mitjanes pues, estan més atretes per entorns residencials que, a banda de generar més distinció, diguem-ne, també tenen millors serveis, no? I, per tant, els municipis amb més recursos pues, atrauran més a aquestes classes no? I d'alguna manera, la població amb menys recursos s'anirà abocada a concentrar-se en altres municipis, no? Sant Adrià, Badia, no? Tenim bastants exemples a l'àrea metropolitana d'aquestes dinàmiques, no? Des de l'Institut d'Estudis Metropolitans hem realitzat en els darrers anys tres estudis que jo crec que són bastant reveladors, no? D'aquesta heterogeneïtat de les polítiques municipals a l'àmbit metropolità i com reforcen, de fet, les desigualtats, no? Vam estudiar com va ser la resposta dels ajuntaments a l'atenció de la pobresa durant la crisi financera. També hem analitzat les diferents polítiques d'escoles bressol i també els serveis d'atenció domiciliària de tots els municipis metropolitans. I bàsicament hi ha un fil conductor, no? Que és aquesta heterogeneïtat, aquesta diferent, desigual capacitat dels municipis per desenvolupar aquestes polítiques. I aquesta desigualtat capacitat no respon a les necessitats socials, sinó que respon a la seva capacitat pressupostària o les prioritats que marca cada govern municipal, no? Per tant, aquí tenim un problema important, no? D'atenció efectiva a les necessitats socials que tenim en el territori, no? Bé, jo ho deixaria aquí de moment. Sí, a veure, jo crec que la capacitat dels municipis és evident, primer perquè som els primers en detectar, no? I a què ens truquen a la porta, i per tant, com a mínim administració accessible, de poder donar primera resposta, agilitat, jo crec que és evident. Però és veritat que no tots els ajuntaments tenen les mateixes capacitats o possibilitats o recursos, no? Sobretot en un municipi on se li concentren no només una zona, sinó dos, tres, quatre zones, doncs et marca també les possibilitats d'intervenció. I segurament és des d'aquí on l'articulació d'una governança metropolitana hauria de tenir tot el sentit. Perquè on sí que crec que hi ha uns desajustos molt importants és entre el nivell competencial i la capacitat real de resposta, no? Per mi un exemple és molt clar, a vegades amb en Joan Ballén hem parlat també, de com marca, per exemple, quan veiem en els territoris aquesta persistència dels indicadors de vulnerabilitat, els barris d'Adigsa, no? Vull dir, aquí podem veure com venen marcat per una persistència de la vulnerabilitat, una degradació també del propi parc, i també ve molt marcada per una dificultat de la Generalitat de gestionar això des de la llunyania. No trobaré tant les causes, no? Però hi ha una part de desídia o que la llunyania fa que no puguin reaccionar al dia a dia d'un barri que requereix presència, com abans tenia i ara no en té, no? Presència d'aquesta administració que la gestiona i que té molt a veure amb les convivències, amb les comunitats de veïns, amb l'accessibilitat, tot això. Si veiem aquests mapes de la, no, de la vulnerabilitat, en molts casos es corresponen amb aquests barris, no? I l'Ajuntament no sol tenir cap competència gestora sobre això. Bueno, sí que gestionem les conseqüències de la no gestió, que això és increïble. O sigui, Sant Cosme, per exemple, que és el cas que conec i gestiono, clar, Sant Cosme és un barri que ha millorat molt en indicadors de vulnerabilitat, es concentra en gran part en una fase on hi viuen 500, no? On hi ha 500 habitatges. Però clar, aquí la gran propietària és l'Agència de l'Habitatge, no? Però sí que l'Ajuntament ha de gestionar tot el que suposa, no? Des de tema de subministraments, tema d'accessibilitats,
tema d'ocupacions per usos delinqüencials als habitatges, la concentració gueto que suposa tenir tota l'emergència en un lloc per l'escola, tot allò, no? Per l'atenció primària. Clar, tota aquesta part comunitària l'Ajuntament intervé i dota moltíssims recursos en aquella zona. Però clar, té un límit, no? I poso l'habitatge perquè crec que és molt evident i aquí sí que crec que tenim una part d'administració fallida, no? Ja no només no és que no es fa habitatge de protecció, si és que no es manté bé el parc o com a mínim no es cuida i no es diversifica, que aquest també és un tema, que és el de la concentració. Hi ha un altre que jo crec que aquí a nivell metropolità també hauria de poder intervenir, és a dir, podria donar o construir una governança que pugui suplir, no? Perquè al final són trets comuns que no es donen a altres zones de Catalunya i que podríem compartir. L'altra és la planificació. Jo, una de les, la planificació educativa o la planificació en polítiques sanitàries, especialment educativa i de serveis socials. Clar, la sort que tant, jo abans que venia de Barcelona, no? La sort que té Barcelona són consorcis, on allà el municipi té una veu i pacta, no? O sigui, no, però clar, tu surts de Barcelona i deixes de tenir una veu en la planificació educativa, quan és l'Ajuntament que segurament té molt més clar, no? Cap a on hauria d'anar per treballar la diversitat, les necessitats, fins i tot la formació professional, però aquí de cop, bueno, ets un convidat més que tu pots posar recursos supletoris, diguéssim, en activitats extraescolars, en temes culturals, però no intervenim des de la dimensió que jo crec que hauria de tenir el món local, precisament en la planificació de serveis essencials. Un tercer element, jo crec que bueno, també va en el tercer, que és el dels reptes, no? O la part que em pertoca més, que són els serveis socials, no? I els serveis socials bàsics com grans articuladors del que poden ser xarxes relacionals, no? Intervenció, prevenció. Clar, els serveis socials hauríem de passar, i fa anys que se'n parla, però no fem el pas, no? Perquè si no ve una pandèmia, ve una crisi, no? que són elements de gestió burocràtica de moltes coses. No? O acabem sent el calaix desastre del que la resta de sistemes no afronta, ja sigui l'habitatge o ja sigui les polítiques de prestacions. Clar, com diu el Lluís, acabem gestionant els ajuts d'urgència social, doncs a la persona, a persones migrades o en el Prat, que no té una població migrada important, ja us dic que s'han multiplicat, malgrat la renda garantida o malgrat l'ingrés mínim vital, nosaltres hem multiplicat per 20 el nombre d'ajuts d'urgència social en els últims 3 anys. Per tant, alguna cosa falla, perquè la gent no pot sostenir o pot diguéssim, normalitzar la seva vida a base d'ajuts d'urgència social. O els serveis socials no podem fer la funció que tenim de treballar amb les famílies, amb infants, si estem tot el dia gestionant això, o gestionant informes perquè no tallin la llum, o simplement coordinant-nos, perquè al final, no, a vegades hem de com dir prou, perquè estem tot el dia derivant, coordinant-nos, sense veure la gent, no? I jo crec que això també és fruit de la fallida o de la manca de perspectiva de drets objectius d'altres sistemes, no? Que acabem recaient a la part final. Per tant, governança metropolitana jo crec que és clau, però també és molt important des d'una visió, i aquí a vegades amb el Guillem, no? També hem polaritzat, perquè no podem ser repartidora de municipis, encara que els alcaldes, no? I de tots els colors i de tots els municipis vulguin gestionar els seus propis recursos. Si sabem que hi ha reptes que són metropolitans, puguin ser que hi hagi una xarxa d'habitatge social diversificada en el territori, de lloguer, o amb temes educatius, cal que hi hagi una política metropolitana que pugui articular, no, aquests fenòmens, governar-los i intervenir, com pot passar, doncs, bueno, la zona metropolitana de Manchester, no? Gestiona els fenòmens com a tal, o a França, és a dir, que realment és un espai de governança, no? I no una suma, diguéssim, de peticions, que cadascú té projectes que estan molt bé, no? I tots volem vendre els nostres projectes, però sí que requereix fer un pas més, no? Intermedi entre una administració com la Generalitat, que no està arribant en aquests barris ni soluciona, i entre uns municipis que evidentment tenen competències limitades. Lluís?
bueno, per afegir coses, no?, amb el que s'està dient, que jo crec que tot té sentit i estic completament d'acord, no? Parlaves de com impactava, no?, el tema d'aquesta segregació que s'està produint, no?, amb la crisi, no amb la crisi, sinó que ja la portem arrossegada, doncs, per, diguéssim, per resumir el que explicava jo de la polarització aquesta dels nous vinguts, també passa a nivell territorial, o sigui, mirant on aterren els expats, doncs aterren a l'Eixample, aterren a les Corts, aterren a Sarrià Sant Gervasi, i aterren a Gràcia, i aterren a la Vila Olímpica i als nous barris del Fòrum. On aterren els immigrants, diguéssim, no rics? Doncs aterren sobretot a Nou Barris, aterren a alguns barris de Sant Andreu, alguns barris de Sants, la Marina, etc., i el Besòs Maresme. I on conflueixen els dos? Doncs conflueixen a Ciutat Vella. Casualment, a Barceloneta tenim molts rics, al Born tenim molts rics, i a Raval i a Gòtic hi ha una barreja. Ara, com aterren? Això ja és una altra cosa. L'expat que aterra al Born es deu comprar un pis de 150 metres quadrats, amb jardí a dalt, que ens acaben de donar un premi, per cert, i els altres deuen compartir una habitació, ja no et dic un pis, sinó una habitació, segurament. No? Per tant, les maneres d'aterrar, no?, a Barcelona són molt diferents. I el problema és que aquesta dinàmica es manté sostingudament durant el temps. O sigui, són els mateixos barris on hem aplicat el pla, on es va aplicar els primers plans de barri, no?, de l'època Maragall, i on hem estat aplicant els plans de barris ara amb l'època Colau. Vull dir, són els mateixos barris, no?, o el de Mincom, etc. Per tant, sí que hi ha, no?, una segregació que es manté i fins i tot pot polaritzar-se només amb aquesta excepció que us deia del casc antic, no?, on allà hi ha com una mica de barreja, no? Per tant, tenim un problema, no?, de segregació, i entenc que això és el que està passant a la resta de l'àrea metropolitana, no? Però a més passen altres coses, no? O sigui, Barcelona, òbviament, té un efecte capitalitat, i això té un avantatge, que és que tenim, per exemple, més d'un milió de llocs de treball contra una població activa de 700.000 persones que treballen visquent a Barcelona, que treballen. Vol dir que som un pol brutal d'atracció contra altres ciutats al costat de Barcelona. Pues, si, per exemple, Barcelona té 66 llocs de treball per cada 100 persones que hi viuen, aproximadament Santa Coloma és 13. O sigui, Santa Coloma només és un barri dormitori de, no vull dir pejorativament barri, sinó que realment és una ciutat dormitori, no?, que subministra, no?, doncs, treballadors, doncs, a Barcelona i a la resta de l'àrea. Jo crec que aquí tenim una oportunitat, no?, amb el tema del Covid. Segurament hauríem de començar a repensar realment si cal que Barcelona concentri tanta activitat, no?, i no podem començar a desconcentrar, doncs, a través del teletreball, a través de generar altres pols de llocs de treball. Som una economia molt diversificada amb serveis, que no cal que les oficines per programar, no?, software, per dir alguna cosa, estiguin al centre de Barcelona, que és el que sembla que encara estiguem potenciant. Clar, això té un avantatge per Barcelona, que és que genera molta riquesa. O sigui, òbviament, la recaptació impositiva de Barcelona és molt més alta que la de qualsevol ciutat, i per tant podem destinar més recursos, no?, a qualsevol tipus de coses. De fet, som la ciutat que fins i tot en temes socials som la que gastem més en despesa social de tot l'estat espanyol, de les grans ciutats, no? Ara, també és veritat que això té els inconvenients, que té l'efecte aquest capitalitat, que atreu, diguéssim, és la pista d'aterratge també de totes les situacions de vulnerabilitat, no? I això ho estem veient amb coses tan, diguéssim, que ens queixem, no?, des de Barcelona, que és que, per exemple, de l'àrea metropolitana som de les poques ciutats on empadronem a la gent sense domicili fixe. També ha sortit a les estadístiques d'aquest cap de setmana, tenim 22.400 persones empadronades en centres de serveis socials. Això no passa en qualsevol altre municipi de Catalunya o de l'àrea metropolitana, amb algunes excepcions, no?, amb algunes excepcions. O tenim situacions tan curioses com que tenim un conveni, doncs, amb molts municipis de l'àrea metropolitana per la gestió conjunta del CUES, que és el centre d'urgències i emergències, que és quan, per exemple, hi ha una fuita de gas i has d'evacuar totes les persones i els has de fer una atenció, no? O quan hi ha, per exemple, els atemptats
del 2017, etc., per fer una atenció molt ràpida. Bueno, ara tenim alguns ajuntaments que ens estan enviant gent desnonada cap al CUES, gent desnonada dels seus ajuntaments, o sigui, perquè ells no tenen la capacitat de donar-los una solució. No? Per tant, ens estem, per una banda, tenim més recursos, és veritat, però per l'altra també doncs, tenim més necessitats. No? I també, no? Recordo que hi ha un llibre que es diu L'Espanya de les piscines, no? Que és com la política d'habitatge d'alguns ajuntaments, ja no dic àrea metropolitana, però en general, pot ser també pro o anti, no? Crear, diguéssim, situacions de vulnerabilitat social o d'una acollida. No? Si jo decideixo que la meva política urbanística només és fer cases aparellades, doncs, òbviament, de 300.000 euros o de 400.000 euros, i no fer blocs de pisos de protecció oficial de 150.000 euros, doncs, òbviament, la tipologia de gent que en vindrà és molt diferent. Vull dir, senzillament, és una política que ha decidit l'Ajuntament, òbviament, conjuntament, doncs, amb la Generalitat. No? Per tant, hi ha moltes coses a fer i, òbviament, al final, tot això, hi ha un tema que és com fem una... Primer, com garantim, no?, que les rendes estiguin més ben distribuïdes al llarg del territori, i això no és responsabilitat dels ajuntaments, bàsicament, això és responsabilitat de l'estat del benestar, del sistema de protecció, no? Però és veritat que els ajuntaments alguna cosa sí que hem d'intentar no fer, i sobretot aquest model de governança, no?, que és la gran mancança, no?, de com ens posem d'acord amb alguns grans temes importants com aquests que ara jo estava dient. No? Bueno, dues idees també per complementar una mica el que s'ha dit, més de la perspectiva de la gestió. La primera idea és que efectivament estem fent un sobreesforç en aquest tipus de polítiques, ens obliguen a anar més enllà de les nostres capacitats. Si la mitja és 100, en el cas concret nostre estem en el 120% i escaig. I una mica l'anàlisi és si en la crisi del 8-10, una mica la sensació que tinc és que entre el 10 i el 15-16, bàsicament l'estratègia era de contenció, no? Aixecar la persiana cada dia i madrecita, me quede com estoy, perquè la situació era de moltíssima complexitat. En el fons, si fem l'anàlisi a costa d'algunes polítiques, de les altres polítiques que hem de fer, en el cas nostre, molt centrades en les polítiques que tenen que veure amb la qualitat de l'espai públic, s'ha produït en el període 2010-2015 un afebliment de la qualitat de l'espai públic, que també és un element substantiu de la qüestió social posteriorment. No? Explica que a Gènova caiguin ponts, que a nosaltres ens caiguin faroles, o que el que hauria de ser un mero manteniment d'una escola bressol acabi significant la substitució d'una coberta perquè no s'ha fet el manteniment. És cert que això s'està redreçant i l'alerta ara és que possiblement posem en risc altres polítiques públiques més de la perspectiva social i que durant molts anys estaven allà. No? Però si hem de centrar els recursos en l'àmbit de les polítiques del benestar social, doncs possiblement elements que s'havien desenvolupat en l'àmbit de la cultura, de l'esport i de l'educació, aquells ajuntaments que havien fet una aposta clara per l'educació, doncs es veuen afeblides. No? I el risc és que aquest sobreesforç, si no es busquen mecanismes en els quals es busca un finançament mínimament estable, això quedi debilitat. Aquesta és una primera idea. La segona idea és que la crisi de la Covid ha fet una altra cosa, és posar en evidència que el model d'administració que tenim no serveix. És un model que ha quedat obsolet i ja ha fet envellir gran part del que estàvem fent servir com a elements fa només un any i mig. En aquest sentit, crec que d'una banda és una gran oportunitat perquè és cert que el model burocràtic jeràrquic dona respostes i facilita que determinades coses es facin bé i es donin garantia, però no estem preparats per atendre la complexitat. I en aquesta perspectiva tenim el repte per endavant també de ser capaços de definir un altre model d'administració. I l'últim és que en aquest tipus de polítiques, a més, crec que caldria pensar la necessitat de tenir un sistema. Un sistema que permeti que un pobre a Mataró, si se'n va al Prat, continua sent pobre i no hagi de començar de zero, o al revés, que tinguem unes eines comunes, que puguem aprofitar instruments que tenim, i això és un pàramo. És a dir, vamos más solos que la una, les eines no estan articulades, no tenim eines a nivell de país ni a nivell de res, i ens hem d'anar buscant mica en mica la vida. No? Jo crec que aquest també és un repte que segurament en la part substantiva de la política no és el més rellevant, però que si això ho tinguéssim resolt perquè tinguéssim un bon sistema, no?, d'informació, d'intercanvi, d'articulació, facilitaria algunes decisions. Molt bé. Bueno, la veritat és que jo, si em deixeu, parlaria primer del tema de la dimensió. Diríem que la dimensió no importa, bàsicament. Per què?
Fem una comparació molt fàcil i molt visible. L'Ajuntament de Sant Climent i l'Ajuntament de Barcelona. Sant Climent té una cinquantena de treballadors municipals, Barcelona té més de 50 persones a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Per tant, ni capacitat d'anàlisi ni capacitat de resposta. A veure, ho dic més que res perquè posem damunt de la taula les coses com, una mica com són. Llavors, és evident que quan tu fas la redistribució de les coses en el conjunt del territori haurien de tenir una planificació diferent. Però també és evident que partim d'unes ciutats majoritàriament construïdes. És a dir, segurament, quan tu mires l'evolució de població des de l'any 91 ara, crec que l'àrea metropolitana ha crescut aproximadament unes 200.000 persones redistribuïdes al conjunt del territori. No s'han produït canvis profunds poblacionals en el conjunt, sinó alguns municipis s'han crescut, fins i tot alguns s'han triplicat població, però molts s'han mantingut en un nivell d'estabilitat enorme. El Prat, jo diria que... Ho dic a memòria, perdoneu, jo no sóc l'analista de la família, és el juí, jo li pregunto a ell normalment, però perquè ens quedem una mica en la fotografia, és a dir, és molt important aquesta fotografia. Per què? Perquè Sant Climent, quan ha de redactar un projecte, ve a veure si li podem redactar el projecte. El Prat no, però Sant Climent sí. Per què? Perquè té una necessitat afegida. Segon element que apunto i que jo crec que la Laia ho apuntava. El model de serveis socials que tenim pactat en la llei del 2007, diria jo, 2007, no ha funcionat en les dues crisis. Els serveis socials s'han tornat prestacionistes i, per tant, tramitadors. I, per tant, han deixat de fer la seva funció bàsica, que era seguiment, anàlisi i acompanyament de les situacions de vulnerabilitat. Això no ho poden fer. Quan el debat de fons, i sobretot hi ha persones aquí que ho saben perfectament, és el debat de rendes. Nosaltres tenim un problema en la distribució de la renda en el conjunt del territori. Si plantegem que els ajuntaments, des del prestacionisme, responguin a la problemàtica de renda de fons, és impossible. És que estem patint una resposta alternativa, això jo crec que ho estem coincidint tots, a les pròpies capacitats dels municipis. Per tant, jo crec que aquí hi ha debats que són de país i debats que són de l'Estat, de com aquestes rendes es distribueixen. Després, coincidències en coses. És a dir, mireu, aquí no solament és la renda disponible, sinó la utilització que es fa de la mateixa. És a dir, i m'agafo un exemple que posava el Lluís. Santa Coloma no és de les rendes més altes del territori, precisament per les seves característiques. El Lluís ho deia, és a dir, van a treballar fora, la ciutat en si no té indústria. Per tant, què acaba passant? Casualment Santa Coloma és una de les ciutats més actives en termes de polítiques socials i també innovadora. Després posaré un exemple sobre la innovació de Santa Coloma, models d'innovació. Per tant, jo crec que mateixos municipis, amb mateixos recursos, respostes diferents. No hi ha, no, ja no dic homologació, ja no hi ha homogeneïtat de resposta. Per tant, quan l'àrea, contestant una mica el que deia la Laia, quan l'àrea actual dona resposta a necessitat que ve simplement d'una redistribució de recursos, recordem que en el primer període 2015-2019 solament hi havia polítiques ocupacionals i en el 2019-2023 comencen a haver polítiques socials. De forma incipient, perquè la pressió sobre l'ocupacional ve molt forta. I recordem que, a diferència de les polítiques socials que sí que tenen un cert reconeixement per part de la Generalitat de Catalunya que doni estabilitat a les unitats de serveis socials dels municipis, en l'ocupacional no hi ha una resposta territorialitzada que doni capacitat als municipis. Per tant, hi viuen de la rotació de persones, de la instabilitat laboral, fins i tot de la pròpia resposta que tenen, la capacitat de resposta que tenen els municipis. Ho poso perquè de vegades aquestes coses passen per sobre i no ens adonem de que és difícil, que si no tenim una política que garanteixi la capacitat de resposta dels municipis en aquestes matèries, difícilment els municipis, per molt bona voluntat que tinguin, poden donar resposta. I després, apuntant una mica el que deia el Lluís, i a més des d'un acord, perquè ell sap que compartim l'acord perfectament, nosaltres vam planificar una proposta metropolitana de QES, i vam planificar en el sentit que vam analitzar costos que podia tenir, la vam presentar, la volíem fer col·laborativament la Diputació de Barcelona, perquè evidentment no fèiem una proposta vinculada exclusivament al territori metropolità, sinó fèiem una proposta vinculada a la generació de zones perimetrals que garantissin el conjunt dels serveis que donava la ciutat de Barcelona. Perquè la ciutat de Barcelona, el servei del QES no està totalment descentralitzat. Això és una veritat a mitges. La veritat seria que la capacitat de resposta que té Barcelona respecte al tema d'habitatge dotacional a tal efecte
les 100 places del centre que té ubicats al centre de la ciutat de Barcelona no tenen la resta de municipis. Alguns municipis tenen habitatge propi via lloguers d'habitatge en hotels i tal, però no tenen. Per tant, generar aquest recurs com perquè tothom pogués donar resposta a les seves vulnerabilitats localitzades, home, podria ser una estratègia força interessant. Però que aquí s'ha de donar resposta institucional, també segurament col·legiada. Segurament han de treballar els institucions conjuntament per buscar respostes en el conjunt del seu territori quan el territori s'escapa del propi territori metropolità. Això ho hem intentat, no sempre ens sortim en èxit, no vol dir que s'abandoni, vol dir que s'ha de continuar. I deixeu-me que digui una darrera cosa respecte a la innovació. Estem parlant d'institucions. Aquí hi ha un factor que no ens hem d'oblidar, que és el tercer sector, que és molt important en la resposta a molts dels temes que s'han donat. Nosaltres estem impulsant una experiència al territori Besòs, que és el projecte Vista, l'estem impulsant en el Consorci del Besòs, estem impulsant els ajuntaments de Badalona, Santa Coloma, Montgat i Sant Adrià. Montcada i Sant Adrià. En aquest projecte, la col·laboració del tercer sector és clau, perquè inclús baixa costos, té una cabida de resposta integral, és a dir, també hem d'experimentar possibilitats de treball més enllà del que acostumem a fer les administracions. I aquí, i m'agafo una coletilla que ha dit el Toni, home, ens hem fet molt difícils per la gestió de lo públic. L'administració està molt burocratitzada, és molt lenta en resposta i ens han passat en els darrers anys a posar molts jugos que hi dificulta molt la relació amb tercers. Per tant, aquí també hi ha un tema de simplicitat administrativa que des de la llei Montoro se'ns ha fet la vida molt difícil a totes i tots. Ho dic més que res com a reflexió, perquè quan parlem, tots plegats, ajudem a que això tingui cara, és a dir, es pugui tirar enrere d'alguna manera i normalitzar les relacions amb tercers. Avui en dia fer un conveni cada vegada és més difícil en una institució social, no és per res, però m'agradaria a vegades que l'interventor i el secretari estiguessin aquí per fer-nos acompanyar. I aquí ho deixo, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Havíem pensat una última pregunta, però si us sembla, i tenint en compte que ens queden només 10 minuts per acabar la sessió, obriríem ara el torn de preguntes del públic. Primer, preguntes del públic que està aquí presencialment, i després hi ha algunes preguntes que ja ens han arribat per WhatsApp i que després us la reproduiré. Per tant, si algú vol fer alguna intervenció ara, alguna reflexió, alguna pregunta, Mariona? Sí, hola, bon dia. Jo volia preguntar al Guillem Espriu, ara precisament amb l'últim punt que apuntava d'aquest intent de coordinar els COES, exactament quins són els obstacles o què seria l'ideal per poder impulsar aquesta visió metropolitana d'aquest programa? Contesto? Sí, sí, sisplau. Ara potser no, ja no cal que responguem tots a totes les preguntes i el que sí que us demanaria és brevetat per poder donar lloc a totes les preguntes que s'hagin de fer. El COES, tal com està muntat, té un nivell de prestació més enllà de l'atenció a l'emergència i a l'urgència, que això sí que està cobert en els municipis que estan en conveni a través de l'àrea metropolitana en Barcelona, tindria que tenir una resposta habitacional al tema de l'emergència social. Si a tu se't cau un edifici, aquelles persones les de rejutjar. No té sentit que si se't cau un edifici a Castelldefels, agafis les persones des de Castelldefels i te les emportis a Barcelona. Entre altres coses, perquè quan es produeix una distància tan llarga, això s'acaba per no produir. I no, Barcelona dona molta resposta a la zona Besòs per proximitat, però evidentment a l'altra punta del Baix Llobregat doncs no li dona resposta. Per tant, aquest és un problema objectiu. La resposta és, tenint en compte que si tu generes realitats perimetrals, vol dir que quan tu zonifiques i dius me'n vaig a la bota del Baix Llobregat, és a Sant Boi, i col·loco aquí i faig un perímetre d'atenció, hi ha molts municipis que queden fora de la pròpia àrea metropolitana. Quan dels recursos metropolitans vols finançar això, no pots fer, perquè tu no pots utilitzar recursos dels 36 ajuntaments per finançar 46 ajuntaments més que quedessin fora, per entendre's, aquella zona. Llavors, això que vam buscar acord en la Diputació en el període anterior. Es va estar treballant, i em consta que es va estar treballant, però en un moment donat el projecte va quedar aparcat. Nosaltres buscàvem el suport de la Diputació per impulsar aquest projecte de forma conjunta. Sembla que l'explicació. I molt breument, i deixa que apunti, en els temes d'innovació social, que si no, no m'ho deixareu dir, us volia apuntar que hi ha qüestions molt imaginatives posades pels ajuntaments, que és, per exemple, el projecte d'innovació des de la Santa Coloma de Gramenet, on utilitzen la moneda de la grama, la paguen a través, l'utilitzen per pagar les prestacions socials, que entren en el circuit de donar cobertura als comerços i crees, fas un projecte d'economia circular vinculat als temes de protecció social que garanteix
una cosa que no ha sortit i que no vull deixar de dir perquè si no em rebentaré, que és com treballem el tema del treball comunitari. Com recerquem, com vertebrem la nostra societat per mantenir la cohesió. Calli. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta més? Passo doncs a les del WhatsApp, si us sembla. Una pregunta que crec que fa referència a una reflexió que feia la Laia sobre els barris de Dixa. Pregunta el Pere Serra si potser, més que no pas la inacció de Dixa, potser el problema és que no haguem encertat en el model i hem mantingut llocs on s'ha concentrat la vulnerabilitat i el conflicte perquè ningú no volia que es dissolgués en un territori més ampli. Bé, jo crec que és una... Bueno, o sigui, hi ha els dos fenòmens. O sigui, jo crec que hi ha una part de manca de polítiques, és a dir, sí que hi ha un moment on abans es gestionava des de la proximitat, no? Vull dir, amb oficines en aquests barris, i hi ha un moment que hi ha replegament, es crea l'agència, però no s'articulen mecanismes ni de resposta ràpida ni de treball. Més ben articulat, no? I més coherent amb els ajuntaments, que hauríem de poder ser socis, diguéssim, en la gestió. Jo crec que aquí sí que hi ha un problema greu, no? De dir, bueno, no són prioritaris, no han estat prioritaris, tampoc la inversió de manteniment o de polítiques de rehabilitació o d'accessibilitat. Vull dir, ara un problema que tenim també en molts barris és que no són accessibles, no hi ha ascensors. Els ajuntaments estan subvencionant i posant ascensors perquè la gent és presonera a casa seva, no? Perquè, per tant, això jo crec que hi és. I l'altre, que també té a veure amb el que comentava ara el Guillem, que podríem discrepar, Jo sí que crec que, clar, hem de fer polítiques d'habitatge diversificades en el territori. Però clar, la combinació és que no se n'han fet més de polítiques d'habitatge, o sigui, no se n'ha construït més d'habitatge. O no s'ha fet política de compra, o molt poca, perquè evidentment en territoris consolidats, no?, o en municipis consolidats no pots començar a construir, però sí que hauríem d'haver aprofitat aquesta crisi econòmica per comprar també habitatge i comprar-lo més diversificat, no? I jo sí que crec que aquí l'àrea metropolitana, més enllà de la regió o l'àrea, però clar, que el Consell o que el Consell Comarcal del Baix Llobregat no tingui una xarxa d'habitatges d'inclusió pròpia del Consell Comarcal per resoldre un tema de tant d'exclusió residencial com d'emergència habitacional, home, el 2021 em sembla una mica insòlid, no? O sigui, i em sembla de deixadesa de funcions o d'una manca de voluntat també del conjunt de municipis d'articular una cosa, perquè al final el que acaba passant és, bueno, jo, no? O sigui, jo l'expulso cap a una altra banda, llavors el municipi que és més acollidor, que empadrona o que sí que articula la xarxa, però clar, que avui encara hi hagi municipis que em diguin, no, nosaltres no tenim persones sense llar. Al Baix Llobregat és impossible. No, això no és veritat, o sigui, perquè existeix l'exclusió residencial a Santa Coloma, però existeix a Cornellà, existeix... Com pot ser que no haguem articulat aquest tipus de polítiques, no? I això és veritat, ningú et voldrà acollir un gran alberg, perquè tampoc ha de ser el model al segle XXI d'un gran alberg, però el que no pot ser és que no hi hagi una xarxa que es pugui governar, ja sigui des de l'àrea metropolitana o des d'un consell com el Baix Llobregat dona la dimensió per fer-ho, no? Per tant, jo crec que són les dues coses. Que s'ha fallat en el disseny del model? Sí. Sergio, potser ens pots ajudar a respondre aquesta pregunta del Josep Maria Carrera, que ens demana que per tenir una imatge més entenedora d'això que estem parlant, si podíem posar exemples dins l'espai metropolità de municipis, diu també districtes o barris que són més equilibrats o socialment heterogenis quant a renda, formació, envelliment, i d'altres municipis més desequilibrats o socialment homogenis també en relació a aquest tipus de fenòmens. Començant pels últims, potser més fàcils d'identificar. Bé, per una banda, a l'àrea metropolitana dels 36, que potser és un àmbit que conec més,
Jo crec que els exemples els coneixerem tots, però tenim com a barris, com a municipis amb una elevada concentració de rendes baixes, podríem tenir Sant Adrià de Besòs, Badia del Vallès o Santa Coloma, diguem-ne, com a principals exemples. Després, per l'alt, i també com amb una població homogènia, no? Una composició social bastant homogènia en aquest sentit, no? Amb aquestes característiques. I per altra banda, pues, destaquen sobretot Sant Cugat o Sant Just d'Esvern, no? Com a l'altre extrem, no? I bé, com a mixtes, no sé, bueno, pues, tindríem potser Cerdanyola, el que passa que també és un municipi molt polaritzat també amb l'àrea de Bellaterra, no? I el nucli, no? I bueno, i el paradigma, diguem-ne, seria Barcelona, no? Abans ho comentava el Lluís, no? On tenim no sé, pues, tota l'amalgama de, no? De la composició social, no? Pràcticament. Molt bé, gràcies. Dues últimes preguntes que crec que estan d'alguna manera relacionades i les faig per tots aquells que vulgueu intervenir. Això ens portarà potser uns minuts més respecte als... D'acord, estic demanant autorització per poder utilitzar 5 minuts més dels que estaven estipulats. La primera pregunta de l'Ernest Ruiz, ell interpreta i pregunta si creieu que és correcta la seva interpretació, que les diferents capacitats dels municipis per enfrontar els problemes de vulnerabilitat i desigualtat, i diu, i també la dissociació entre política i poder, acaben convertint les administracions municipals en simples gestors de la pobresa. Era una expressió que havia utilitzat la Laia Ortiz, que no són capaces, finalment, de trencar les dinàmiques existents que persisteixen des de fa molts anys. S'ha entès? Sí? És a dir, si estem davant d'una realitat que condemna els municipis a ser simples gestors de la pobresa amb molt poca capacitat de transformar la realitat social. Espero haver interpretat bé la pregunta. Sí? I la segona pregunta, que crec que està relacionada, fa referència més al paper que el pla estratègic podria desenvolupar, no? Si hauríem de disposar d'un... És una pregunta al Pedro Vázquez, perdó. No creuen que el pla estratègic hauria de desenvolupar una política pública amb un pressupost metropolità que respongui a diferents objectius, entre ells, per exemple, impulsar l'educació i formació en competències que afavoreixi l'ocupació de qualitat. Suposo que fa referència al paper del pla estratègic i dels instruments de governança metropolitana per fer front a aquesta realitat de desigualtats socials de la que hem parlat en la taula d'avui. Sí? Doncs... Miraré la mascareta. Molt bé. No, en absolut. O sigui, els ajuntaments han d'estar compromesos amb erradicar la pobresa dels seus habitants. Vull dir, no podem defugir, encara que no tinguem totes les eines i els instruments i no tinguem les rendes, ni els ingressos mínims, ni el sum corda. Vull dir, és obvi que hem de fer tot el possible per millorar les condicions de vida. Llavors, aquí quines coses podem fer, no? I, bueno, no sé, nosaltres a l'Ajuntament estem fent, l'àrea metropolitana n'està fent, molts ajuntaments estan fent coses, acabes d'explicar el cas de Santa Coloma, el Prat també fa moltíssimes coses, i per tant no podem defugir. Llavors, nosaltres a l'Ajuntament això ho hem identificat amb tres línies, amb una mesura de govern d'innovació social, precisament, que intenta parlar d'això, no? La primera és ajudar la gent a que exerceixi els seus drets, no? I aquí hi ha, des de com fem que la gent sàpiga a quines ajudes, a quines prestacions té dret, perquè aquest és un dels grans problemes que té la població vulnerable, que per temes idiomàtics, per temes de formació, per temes de vergonya, d'estigmatització, etc., tenen allò que se'n diu el non take up, que és que no accedeixen als ajuts als que tenen dret. Després tenim un problema importantíssim amb la bretxa digital. Abans parlàvem de les desigualtats. Té més bretxa digital Barcelona que Badalona, amb una enquesta que va fer l'Ajuntament de Badalona i una enquesta que va fer l'Ajuntament de Barcelona sobre quants nens no havien accedit a les escoles, a la formació online durant el confinament. Doncs va ser més alt a Barcelona que a Badalona, per dir un exemple. Hi ha temes, òbviament, l'accés a l'habitatge. Aquesta és la gran batalla, aquesta és la mare de totes les batalles, i aquí
no la podem perdre, perquè si Barcelona, i ara parlo de Barcelona, si Barcelona perd aquesta batalla, la perdrà tota l'àrea metropolitana. Jo crec que d'això no en som conscients. O sigui, si al final acabem gentrificant Barcelona, no? A base de convertir Barcelona amb el Manhattan, no? De l'àrea metropolitana, doncs òbviament tot això repercutirà a tots la resta de municipis, ja no dic de l'àrea, sinó de la regió i de Catalunya completament, no? Aquesta és la primera línia, no? Intentar garantir els drets al màxim possible. La segona línia és ser conscients de que, i això també ha sortit abans, de que no ho podem resoldre tot i per tant necessitem l'ajuda de tothom, sobretot de la comunitat i del tercer sector. Ens hem de coordinar, alinear i fer estratègies conjuntes per arribar a tothom de manera endreçada, no? Vol dir compartir sistemes, també s'ha parlat, no? No? Parlaves del tema de compartir sistemes, se suposa que la Generalitat doncs ha de crear la carpeta social del ciutadà, igual que hi ha la història clínica, doncs, no? Tots aquests avanços que hi ha hagut en salut han de passar han de passar a l'àmbit social, no? I la tercera línia és que, bueno, tenim ara una oportunitat amb la digitalització de fer moltes coses per ser molt més eficients i molt més eficaços a l'hora d'arribar a la gent. Guillem, Toni, un minut cadascú, només. Molt bé. Sobre el paper del pla estratègic i dels instruments de governança metropolitana, potser podreu fer alguna reflexió? Bueno, una idea per completar. Sí, bàsicament, sí, estem dient que hi ha una situació de col·lapse, que els instruments no serveixen, però això no significa que no n'hi hagin oportunitats. Una filosofia diferent, no? I incorporar la innovació, parlar de polítiques no només redistributives, sinó de predistributives, és a dir, en quina part del riu ens situem, si és en la desembocadura o anem abans per veure si podem fer coses d'una manera diferent. La integració vertical i horitzontal de les polítiques, és a dir, entre els diferents nivells d'administració i entre les diferents polítiques socials des d'una perspectiva més integral i amb un foco i un compartir uns objectius, i la possibilitat dels elements de coproducció que també han sortit, no? Incorporant tercer sector, en fi, una realitat molt més diversa i plural que tenim, no? És a dir, que oportunitats n'hi ha moltíssimes. Altra cosa és si els professionals que tenim tenen temps per dedicar a veure de quina manera s'imagina el demà, no? Solament aportar una idea respecte al tema de l'habitatge. Home, el territori metropolità, no la regió metropolitana, té el 48% més o menys del seu espai urbanitzat. Per tant, la capacitat de creixement en termes d'habitatge no és infinita, tampoc. Jo crec que aquí tenim un debat sobre com el treball s'adapta a un model d'ocupació del territori diferent del conjunt del territori i escapa fins i tot a la reflexió de la pròpia regió metropolitana, sinó que Catalunya ha de tenir un model d'ocupació territorial, que no el tenim, i per tant dificulta molt les polítiques municipals. Reflexió 1. Reflexió 2. El pla estratègic, que és el que demanaves. Home, jo crec que el pla estratègic té un encàrrec que forma part d'aquest procés de debat. El pla estratègic té l'encàrrec d'analitzar la realitat per plantejar alternatives que tinguin que veure en la governança, en la planificació i tal. No vol dir que sigui un operador de... Operadors ja té dintre del seu sí, i la gràcia del pla estratègic és que aglutina el conjunt dels grans operadors que hi ha a Catalunya. Per tant, jo crec que la funció i l'encàrrec que té és molt, molt important, però s'ha d'ajudar a definir el camí que hem de recórrer al conjunt de les administracions públiques i també, en part, la col·laboració, i en això insisteixo jo sempre molt, de la societat civil organitzada. Molt bé, moltes gràcies. El debat no s'acaba aquí, sinó que continua. Evidentment, totes aquestes qüestions de les que hem parlat aquí, especialment quan hem parlat de capacitats institucionals de resposta, tenen a veure amb finançament municipal, amb finançament metropolità, i aquesta qüestió hi aprofundirem sobre aquesta qüestió en la propera taula de debat que moderarà la Maite Vilalta. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions.